Tens la lluna a Capricorn? Llavors vas aprendre molt aviat a no molestar, a no demanar, a fer-ho tot sola. Vas créixer en un entorn on l'afecte no era tendre, sinó pràctic, on si eres responsable, tranquil·la i autosuficient et valoraven més. Així es va construir la teva seguretat emocional. Treballar abans de descansar, donar abans de rebre. No necessitar res per no exposar-te al rebuig. Quan et mostren molt afecte, et poses incòmode. Quan tens temps lliure, busques alguna responsabilitat. Quan necessites ajuda, ni ho consideres. Però la veritat és que darrere d'aquesta autosuficiència hi ha una criatura que només volia sentir-se estimada sense haver de fer mèrits. T'has acostumat a viure amb l'afecte just i creus que això és normal. Però i si no ho fos? I si poguessis donar-te el que no vas rebre? La lluna a Capricorn et fa forta, resilient i compromesa, però també et mereixes tendresa, descans i reconeixement, sense condicions. I això comença quan t'atreveixes a mirar què et mou de debò. Et sona tot això? Si vols entendre per què et costa tant demanar o mostrar vulnerabilitat, escriu info als comentaris i t'enviem més sobre el nostre curs d'astrologia.